Hola a tothom, com sabeu, sóc en Jordi i com m'he anomenat en el vídeo anterior, ara toca, bueno, em toca ensenyar-vos com es fa a RAID 5 amb Windows Server 2008. Bueno, principalment tenim que tenir en compte que RAID 5 requereix un mínim de 3 disjurs. Bueno, anem a crear 3 disjurs ara mateix. Anem a configuració, almacenament i creem un nou disc. Next, next. Jo els faig els 3 de 5 de bytes. 5. Aquí té bytes. 5. 1. 3. A. Anem a fer una altra. Com de dit, no estem ni un test. Un disco. Next. Next. 5. 8. 2. Y creamos el tercer, creamos disco nuevo, next, next, disco 3. Y ya. Bueno, un cop creat, donem a acceptar y iniciem a Windows. Bueno, un cop ja iniciat, principalment el que hem de fer és accedir, perquè el primer que tindrem això, que s'obre, administrador del servidor. Esperem que s'obri. I anem aquí a almacenament. Obrim. Esperem que es carregui. I administrador de disc. Bueno, un cop a dins, com podem veure, ja ens ha detectat els 3 discos nous que hem agregat. Expliquem amb acceptar perquè hem de decidir. Bueno, ara com podem veure, aquí tenim els 3 discos, el 2 i el 3, i els 3 són de... i els 3 són de 5 GB. Bueno, anem a crear el disc. Principalment, el primer disc el hem de crear dinàmic. Vale? Ara, veus? El convertim en dinàmic i... els combatim tots en dinàmics. Aquest el 0 no fa falta. Bé, si ho pots fer cas. Acceptar i combatir. Tenim que sí. Esperem que es carregui, això ho pot triar una mica. Bueno, com podem veure, els 3 discursos que hem creat anteriorment, que els hem donat perquè siguin dinàmics, ja els són, com podem veure aquí. I el segon pas, és ficar-los ja, diguem-ne, a RAID 5, ja crear-los com a RAID 5. Bueno, principalment aquí anem aquí al disc dur, botó dret, i nuevo volumen de RAID 5. Fiquem següent, agreguem els disc durs que volem que formen part de RAID 5, que seria el 2 o el 3, hem agregat, i siguiente. Si donem la letra E, que no importa, podem canviar qualsevol lletra que vulguem. Per exemple, si volem ficar l'EFA, fiquem l'EFA. Anem a siguiente. Perquè vagi ràpid de frontera, ja li fiquem de formato ràpido. Siguiente i finalitzar. Ara esperem. Com podem veure, ara es comencem a sincronitzar. Comencem a anar a RAID 1, tira bastant de... Bueno, depèn de quin ordinador i depèn de quanta memòria tinguin els disjurs. Comencem a sincronitzar. I pararé el vídeo fins que estigui a punt d'acabar la sincronització entre ells. Com podem veure, els 3 disjurs estan sincronitzant. I ha ficat la lletra que li hem donat interiorment. Deixem que ho posem al vídeo fins que acabi de sincronitzar-se. Bé, com podem veure, ja ha acabat de sincronitzar-se. Ja tenim, diguem, el vídeo fet.
tenen formacions de que Ride 5, bueno, per confirmar si funciona, algo que farem és accedir en aquest visor, en l'equipo, en el Word, i afegim qualsevol tipus d'arxius. Ficaré els mateixos arxius que he ficat anteriorment en la Ride 1, documentos, imágenes, y que hay unas cosas, había, no sé, contacto no, pero será, no documento, acceso directo, cancelar, nuevo, no sé, documento text, nuevo carpeta, nueva imagen, y ya está, ya lo tengo, ya lo todo. Tenquem botón B y apaguem la máquina. Un cop apagada la máquina, lo que farem ara es anar a cargar-nos o destruir o eliminar un visor del que hem fet per fer el Ride 5. Anem a configuració y podem eliminar qualsevol. Eliminador 3 y acceptar, iniciem la màquina. Ja comprovarem si funciona el Ride 5. Bueno, un cop ja iniciat el Windows, accedirem inicio, equipo, cancel. Y como podemos ver, encara es manté firma la unidad de esta EPA. Y como podemos ver, encara son los archivos. Vale. Para ver conforme que hemos hecho el visor, administrador del servidor, almacenamiento, administración de discos, y como podemos ver, el visor, el tercer disc que hemos destruido abans. Bueno, eso es todo, y como heu visto en el vídeo aquest, també Ride 5 funciona perfectamente sin cap problema y es muy sencillo. La mayoría de cosas son anteriormente en siguiente, next, finalizar. Bueno, ¿qué me diré? Espero que el propio cop pujaré un vídeo fent a Ride 5 o a Ride 2 si es posible, amb Ubuntu, sí. Que ya es un tema más complicado. Bueno, eso es todo y espero que os haya agradado.